2:14 de la tarda, seguim endavant el Sempre Nàstic a la sintonia de Tarragona Ràdio, el 96.7 de la freqüència modulada, les aplicacions mòbils, a la pàgina web tarragonaradio.cat i també mitjançant el portal esportiu esportsdelcamp.cat. I si poseu Facebook, trobareu també un Facebook Live que acabem d'encendre per seguir en directe l'entrevista amb el protagonista del Nàstic, que ja ens es troba als estudis de Tarragona Ràdio, i és l'Àlex López. Àlex, què tal? Benvingut. Bona tarda. Com estan els ànims després d'aquestes dues primeres jornades, després de l'empat d'ahir? Bé, els ànims estan bé. Jo crec que hem començat bastant bé. Bueno, dos empats, al final no està pas malament, que el camp de l'Huesca era un camp difícil i bueno, l'empat contra el Lugo al final va ser in extremis. Potser a la mitja part molta gent esperava que empatéssim, però vam treure un punt, que a final d'any pot ser bo. Quina valoració en fas del maig d'ahir en fred, després d'haver ja paït, d'haver dormit, d'haver consultat amb el coixí? Quin anàlisi en fred el fem d'un partit que per sensacions ens va dir una cosa, però per resultat al final ens va dir una altra? Bueno, tenim la sort de que l'any passat vam jugar allà i sabem el que és patir de veritat allà, i jo crec que tampoc vam fer un mal partit, vam fer un partit que jo crec que s'adaptava bastant a la situació que és el que toca aquell camp, perquè aquell camp és un camp difícil, que l'equip contrari al Huesca juga un futbol diferent al nostre, i al final t'has d'adaptar a les condicions que posa cada camp, i jo crec que potser ells estan més acostumats a fer-ho, però nosaltres ens vam adaptar bé, i al final, malgrat el gol que ens fan, que potser no tindria que haver arribat, jo crec que sabem reaccionar un altre cop i podem treure un punt també d'un camp molt difícil. La temporada passada, abans ho comentàvem amb el Josep Maria Boquera, van perdre contra el Lugo, al nou estadi, van perdre al camp del Huesca, i enguany no ha succeït. Potser sí que són temporades diferents, però com a mínim ens hem tret aquesta espineta, potser que tenim clavada. Sí, no? Bueno, ja diu coses de l'equip. Jo crec que al final els canvis són molts que hem fet, i és difícil al principi connectar bé amb cada jugador, i fer un 11 és complicat al principi. Jo crec que l'equip està bé i que seguirem treballant perquè estigui molt millor. És inevitable que tantes cares noves al principi l'equip li costi rutllar. El Nàstic de la jornada 41 a Lugo la temporada passada tampoc tenia res a veure amb el de la jornada 1 contra l'Albacete, no? I tant, jo crec que a poc a poc això és cosa del futbol. Jo crec que amb tants canvis, a poc a poc, amb els entrenaments i coneixent-nos més dintre del vestuari, jo crec que tot això anirà a millor. Cert és que en aquest cas la capacitat del Nàstic per superar adversitats, la capacitat de reacció que es va tenir ahir, també s'ha de destacar. D'acord és que en un partit pot ser casualitat, però en dos, i tenint en compte que ja ho heu demostrat més una vegada, això no és de la casualitat. I tant, ho hem demostrat. Jo crec que és complicat, perquè sembla que faci falta que ens facin un gol, perquè nosaltres, saps, com que tirem cap endavant, però al final els partits són com són, i potser a vegades sí que fa falta que et facin un toc d'atenció perquè al final arribis fins al final amb més força. Falta això, que us toquin una mica l'orella. Sembla que fa falta això, però jo crec que l'equip està capacitat per tocar l'orella primer, no? Jo crec. És el que falta ara. Al final és el que falta. Jo crec que el dia que comencem nosaltres guanyant, la cosa anirà molt millor. Quin és el Nàstic del qual ens hem de refiar, Àlex? Perquè la primera meitat del partit contra el Lugo va ser un Nàstic, la segona meitat va ser un altre Nàstic, el de Huesca ahir va ser diferent, aquests dos Nàstics de la primera meitat i de la segona a Lugo. En quina versió ens hem de quedar? O en cap de les tres? No, jo crec que la segona part de Lugo demostra el que és el Nàstic de veritat, un equip que en cap moment es rendeix, que va al màxim en totes les accions, i que al final els partits els treu per això, per ganes i ganes i ganes, i al final els resultats arriben. Clar, però les sensacions ahir dins del vestuari, en acabar el partit, les sensacions quines eren? Bueno, tampoc eren tan males sensacions, jo crec. Potser la gent espera molt d'aquest equip, i és normal que ho esperin. Després de l'any passat que vam fer és normal, però jo crec que hem d'assolir l'objectiu, que són els 50 punts, i jo veig a l'equip molt capacitat per fer-ho, de sobre, i a partir d'allà tot el que vingui serà benvingut. L'ombra de la temporada passada és massa llarga, no? I tant, costa molt això, pair-ho. Costarà pair-ho, però sí. Us costarà treure-us-ho de sobre dins del vestuari. Tu que vas viure sincerament la temporada passada, tots aquells que seguiu la temporada passada, teniu aquesta sensació de, ostres, ens hem de treure... L'afició també, però nosaltres també. No, però jo crec que dintre el vestuari som molt conscients de que
un cop acabada una temporada al futbol, la pròxima pot ser totalment diferent. Hi ha equips que han estat a playoff un any i l'any següent han baixat de categoria. O sigui, això cada temporada és molt diferent i els equips canvien i bueno, a poc farem la cosa molt millor. Però no és fàcil demanar paciència, no? En el món del futbol. Clar, és molt difícil. No. I més a Tarragona? Ja, sí. És una pregunta perquè habitualment doncs, en altres clubs potser la pressió de la massa social no és la mateixa que pot haver a Tarragona. Tu has viscut a altres clubs, has passat pel València Mestalla, has passat pel Reus. Notes aquí es respira un altre ambient i que és un xip una mica més exigent, no? Sí, i tant, són molt exigents perquè a part el club també és molt exigent, saps? Al final estàs en un club més gran i t'exigeixen més que un club doncs, més petit. Vull dir, demanar-vos fàcil, aconseguir-ho ja és... És molt difícil, és molt difícil. És molt difícil. Aquí, precisament, dins del vestuari, enguany s'han perdut doncs, pesos importants de l'equip, històricament de les últimes temporades. Són ells els que han de també ajudar una mica de cara cap endins, però de cara cap enfora, a fer oblidar aquesta ombra que tant ens va agradar però que enguany ens pot perjudicar. Creus que ens pot perjudicar això? Bueno, ens pot perjudicar o no. Jo crec que al final els que estem som els 25-26 que estem i són els que traurem a l'equip endavant i farem que l'afició doncs, disfruti amb nosaltres al camp. Saps? Gaudir, és possible gaudir aquella temporada? I tant que gaudirem aquesta temporada, sí? Segur, seguríssim. Però sempre pensant primer amb els 50 punts. I tant. Sempre pensarem en els 50 punts perquè al final és l'objectiu que tenim. Salvar la categoria a segona divisió a aquestes alçades és molt difícil. Tot el que sigui pensar més enllà dels 50 punts abans de tenir-lo, pèrdua de temps? Sí, jo crec que sí. No cal pensar més enllà. Quan fem els 50 punts ja pensarem en el que pot vindre. Quan els farem? No em vull mullar. És la pregunta del milió. No em vull mullar. Tant de bo els fem al Nadal. Ja els tinguem. No hi ha cap dubte que al Nàstic se li presenta un repte tan emocionant com complicat d'assumir-ho. També és un nou repte col·lectiu, també és un nou repte personal per Àlex López. Àlex, la temporada passada, no sé si titllar-la com per oblidar-la, però hi va haver una lesió que et va trastocar els plans en els primers 2 o 3 mesos en arribar a Tarragona, no? Sí, és complicat arribar a un lloc i que, bueno, els 2 o 3 primers mesos vaig estar molt bé, molt còmode, a l'equip em sentia molt bé, però bueno, al final les lesions venen quan menys t'ho esperes i, bueno, passar pel quiròfan és complicat i al final doncs, estar 3, 4, 5 mesos parat i sense entrar en competició és difícil. Vull dir, tot el que sigui adaptar-te un altre cop al ritme de competició i al futbol que fa l'equip, perquè ja quan jo anava a entrar l'equip estava en una situació boníssima i feia un futbol molt, molt bo i al final doncs, això és molt complicat. Canviar el xip d'una temporada a l'altra, en el teu sentit, suposo que és agraït, no? El fet de començar de zero, sense cap problema físic, començar la temporada sent titular en els 2 primers partits. És la teva temporada, Àlex? Bueno, això espero, no? Jo he treballat durant tot l'estiu i aquesta pretemporada perquè la temporada sigui la millor per mi i per l'equip i tant de bo pugui celebrar molts gols al nou estadi. No és fàcil ser davanter del Nàstic, no? No és fàcil, però bueno, tenim capacitat, jo crec, per això. Què és, entre cometes, el pitjor o el més complicat de pair, de ser una de les referències del Nàstic? Com ho has portat tu en aquesta temporada i escaig que portes? Bueno, jo crec que és complicat perquè la pressió que tens de fora és bastant gran. Vull dir, ser davanter del Nàstic és complicat perquè també doncs, el joc que ens exigeix una mica l'entrenador o el tipus de joc que té cada jugador és diferent. Vull dir, jo potser soc un jugador més de quedar-me a d'esquenes, de tocar de cara, de fer assistències, de tot això, i potser el que menys toco són els gols, saps? Al final el delanter se li exigeix gols. I jo ho entenc que l'afició tingui ganes que el delanter faci gols. Però bueno, també jo crec que tenen que mirar pel bé de l'equip i si els gols, en comptes de fer-lo jo, el fa un altre jugador, tampoc passa res. El davanter sempre se li exigeix gols, però el davanter no només són gols, no? O sigui, és també un part de la injustícia d'aquest rol dins d'un equip, no? Que pots tocar el cel, però després també pots tocar l'infern i fer la mateixa feina, no? Sí, d'un partit a un altre et pot canviar totalment. Vull dir, sí, el treballar per l'equip, el lluitar totes les pilotes aèries, totes les pilotes, i això jo crec que també és important per un jugador i per un equip. Hi ha molts equips que no tenen aquest tipus de jugador.
Vull dir, i aquí, doncs, ja que el tenim, doncs anem a aprofitar-lo, no? Vull dir... I se't va veure el primer partit, vas provocar aquell penal, ara que no s'escolta ningú, va ser penal, no va ser penal. Jo no ho veig, jo em toquen una mica ja, doncs, dintre l'àrea és el que... Si hi ha contacte... Dintre l'àrea és el que hem de fer, no? No, clar, si hi ha contacte, hi ha contacte, no hi ha més. I vas provocar, en aquest cas, doncs, el gol de l'empat, et vas posar la mà a l'orella com dient, ei, que estic aquí, no? Vols reivindicar. Sí, per reivindicar una mica la posició, no? Que estic aquí, que seré aquí... Espero que molts anys més i que la gent confiï en mi que faré molts gols. No? Però això pot tenir un retorn, eh? Això quan fas el gol a la graderia saps que pots aixecar... Espero que no tingui retorn. Pots aixecar amors i desamors, no? I tant. Bueno. Tu personalment ho portes bé, que siguis el centre doncs, de les bones paraules, de les males paraules? Sí, tampoc. Al final estem exposats a que la gent opini, no? La gent... quan paga un carnet de soci va al camp i pot pensar el que vulgui, pot dir el que vulgui, saps? Ells tenen llibertat d'expressió, al final cadascú té la seva opinió i hi haurà gent que li agradi com jugo jo o com juga l'equip i hi haurà gent que no li agradi. Això passa a tots jocs, jo crec, però bueno, hi ha gent que ho expressa més i que ho expressa menys. Si és massa exigent amb tu? No, a mi m'agrada també l'exigència, és bona, no? L'autopressió, com aquell diu, no? És bona, al final et posa pressió, això que dius, i t'exigeix que cada dia treballis al màxim perquè quan arribi el cap de setmana estiguis a tope per fer les coses bé. Deixa'm fer-te una pregunta. El pitjor, entre cometes, que li pot passar a un davanter és que, entre cometes, ho dic perquè històricament s'han donat casos a Tarragona i en altres clubs de futbol, és que hi hagi que un club aposti per tu, que posi un traspàs sobre la taula, que sempre hi hagi aquella xifra del traspàs a l'hora d'exigir-te coses, és el pitjor que li pot passar a un davanter, que les exigències inicials estiguin a un nivell i després doncs, el camp vani? Bueno, sí. Perquè, per exemple, la temporada passada, el cas de Naranjo, sí, va venir gratis, sempre s'ha fet la comparació de que va arribar gratis i va marxar, el fet de començar ja amb una exigència de X... És complicat també, al final és exigent també perquè l'equip demostra que aposta molt per tu, molt fort, i tu has de donar com que has de respondre al camp, no? Si hi ha un any que no ho has fet bé o que no ho has fet tot el que podies fer, jo crec que la gent també ha de tindre una mica de paciència, no? I jo crec que al final les coses sortiran bé. Paciència individual i paciència col·lectiva. És una de les paraules que es repetiran més en aquestes primeres jornades de Lliga. Recordem-ho, no és com comença sinó com s'acaba. La temporada passada va ser molt maca, però hem de passar pàgina i tornar-nos a centrar en un present que està marcat per un Nàstic molt diferent al d'aleshores. Hi ha hagut moltes cares noves aquest estiu i més enllà de les cares noves, diferents cultures, un gresol de cultures que hi ha al vestuari del Nàstic. Tu que vas veure la temporada passada i vius aquest, com és un dia del vestuari del Nàstic? No, és curiós, és molt curiós perquè hi ha moltes cares noves, molts idiomes dintre el vestuari, ja també s'ajunten la gent que parla francès, la gent que parla de l'est, dels països de l'est, no ho sé, és curiós la veritat, però al final tots ens portem molt bé, saps? I això és jo crec el que més importa. Podríem dir que el vestuari del Nàstic és una mena d'aeroport però sense vols anunciant-se, no? Sí, passen per allà parlant en un idioma, en l'altre. No, però clar, aquí ara ho comentaves, cadascú s'ho va ajuntant amb els que parlen en francès, és lògic. Jo crec que és normal, sí. És totalment lògic, si tu t'entens millor amb un nou vingut i parles el teu idioma és normal, però aquí aleshores també hi haurà d'haver una feina durant la temporada dels capitans, dels que porteu aquí temps, perquè aquests grups, entre cometes, no s'enquisteixin, no es facin, no s'independitzin i que sigui tot ben conjuntat. No, sempre, i quan qualsevol té que parlar amb un altre, si no s'entenen amb l'idioma, sempre hi ha, per exemple, Xisco Muñoz, el segon entrenador que ha estat fora també, que sap anglès, intenta com mediar entre un i un altre, saps? O explicar els exercicis als jugadors que no entenen, en aquest cas. I això és important, jo crec. I la mescla de cultures tampoc és dolenta. Si s'ha adaptat Suzuki, per què no s'ha d'adaptar algú que conegui l'anglès? Suzuki s'ha adaptat perfectament. Sí? Veus algú que li costi una mica més a dir, vinga, va, endinsa't a l'equip, o veus que li està costant una mica, que no ha de ser fàcil, ni molt menys?
Bueno, i canviar de país. pel problema de l'idioma jo crec que, bueno, Maloco li està costant bastant, però ara quan comenci tot el tema i quan comenci les classes d'espanyol ja... Això va ràpid, home. 2 dies ja el teniu ja xerrant pels colzes. El futbol té un idioma a part. El futbol, el llenguatge universal del futbol és un dels tòpics, però és veritat, no? Sí, no, és veritat. Sí, com sigui, aquest llenguatge universal del futbol és el que també ens feu arribar a vosaltres mitjançant Facebook. Com sempre, Àlex, que ve algun protagonista del Nàstic als estudis de Tarragona Ràdio, sempre demanem que els oients facin les seves preguntes. Te les has mirada? No està fanejat al Facebook, has vingut amb la xuleta preparada? No? Ets molt fan de les xarxes socials? Que preguntin. No, la veritat és que no miro gaire. Lo justet, no? Doncs el Marc Monforte, mitjançant a Facebook, et pregunta: creus que la incertesa que regna envers el teu joc per part de l'afició és injustificada o normal, fruit de que no has tingut ocasió de demostrar encara el teu potencial per lesions, etc. Bueno, és normal, ja t'he dit abans que cadascú té la seva opinió i que hi haurà gent que li agradi la meva manera de jugar i hi haurà gent que no li agradi gens, però això passa a totes les cases, no? Marcos va començar d'una forma semblant i fins que ha marxat ha tingut crítics i... Això m'ho han dit alguna vegada. El mateix Marc Monforte diu: no creus que a l'equip li falta creure més en les seves possibilitats i no tenir tants dubtes per deixar-se anar definitivament? Creus que hi ha dubtes o...? Sí, pot ser que al principi, bueno, com tot principi és complicat i costa quan hi ha molta gent nova i, bueno, a poc jo crec que cap dintre d'un parell o 3 de jornades jo crec que tot això ja estarà paït, com tu dius, i... Un termini d'un meset, no? D'unes setmanetes, un meset, ja tindrem... Jo crec que l'equip ja està bé, però quan agafem més confiança entre nosaltres i entre tot i ja veuràs com l'afició disfruta. El Marc Monforte ja amb aquesta finalitza diu: a quin percentatge del seu joc es troba ara mateix Àlex López? Sí, pregunta, Sí, no és punyetero el Marc Monforte, Punyetero, O sigui, de tu com t'has sentit futbolísticament en el millor moment? Doncs ara aquí estaríem. Dintre del camp sempre dono el 100%. Al final cadascú... Jo crec que tots donem el 100%. I el que no el doni va molt equivocat, no? Però bueno, jo crec que estic fent les coses bé i que puc fer les coses millor. Segurament. Segurament que puc millorar com tothom. L'Òscar Viesa toca el tema que dèiem abans. Àlex, pots explicar a la gent que la feina d'un davanter no només és fer gols, baixar pilotes, obrir espais, fer jugar els companys, i això ho fas de luxe, molta sort. No tothom no ho valora. Gràcies. No, està clar que no tota la feina és fer gols. Hi ha jugadors per tot, hi ha jugadors que els fitxaran perquè en una temporada et fiquin 18 gols o 20 gols. Està clar, però jo la meva mitja de gols potser ha sigut 8, 9, 10 gols en una temporada. I al final el treball que jo crec que faig, que m'exigeix l'entrenador, que ell creu en mi i que creu que ho faig bé, jo crec que l'estic fent bé i que bueno, intentaré millorar-lo com sempre i intentaré fer-ho cada partit millor. Com et sents competint per la titularitat contra un crac com és Ikechukwu Uche? Et pregunta el Sergi Ibáñez. Bueno. Ikechukwu Uche, que quan estava explotant amb el Recre i amb el Villarreal, potser tu estaves a casa veient per la tele. Jo estava a casa, era petit. Bé, no, m'agrada la competència. Jo crec que també podem jugar junts. Com els 2 partits hem acabat jugant junts. Potser pel resultat advers o potser per això, però jo crec que a mi m'agrada jugar amb un delanter al meu costat, que es pugui aprofitar, entre cometes, de les meves virtuts i que jo em pugui aprofitar de les seves, saps? Potser a vegades també m'agradaria tindre algú al costat que estigui més amb mi, perquè a vegades em sento una mica sola allà dalt. Vull dir, la solitud del davanter, és el que té, no? Sí, i bueno, ell sempre estar amb un jugador d'aquestes característiques i que ha estat on ha estat és positiu, s'aprèn moltes coses. El David Portero diu: per què aquest any no portes Digrot a la samarreta? Aniràs canviant cada any? No, simplement perquè el primer any volia no sé, portar el cognom de la meva mare a la samarreta i enguany he canviat i de moment està anant bé, no? Enguany, aleshores pobre de la teva mare, no portarà mai més el dorsal a l'esquena. I tant. Puc tornar a canviar. Un Degrot, un cognom, la teva mare és d'origen holandès, o sigui, tens sang holandesa i sang de Calafallenca, podríem dir, no? Sí, Calafallenca. Tarragonina, no? Ho deixem aquí. El David Portero diu: des de la grada se't veu que et falta creure més en les teves possibilitats, diu el David Portero. Et falta confiança en tu mateix? Diu: estem segurs que aquest serà el teu any i arribaràs a la desena de gols. Bueno, hi ha gent que m'ho diu. Potser dintre del camp sembla això, que no confio en les meves possibilitats, però
potser tinc que entrenar també aquest aspecte, no? I bueno, el bo és que jo crec que soc jove encara, que tinc moltes coses que millorar i que amb el treball que fem cada dia jo crec que milloraré tot això. I una darrera dels oients, el Daniel Leinat, que ha caigut en una curiositat que alguns ens podien haver escapat. Diu, per què has canviat el 9 per l'11 amb Cristian Lobato? Perquè el 9 pesa molt, diu, el dorsal de la samarreta. No, simplement que l'any passat quan vaig arribar hi havia encara el Luismi. Ja estava pillat. Que portava l'any passat l'11 i el meu número sempre ha sigut l'11 tota la vida. I enguany li vaig preguntar a Lobato si li agradava l'11 i em va dir que preferia el 9 i com l'11 és el número que a mi m'agrada, doncs al final vam canviar. 11 que l'has portat al València, que l'has portat al Club de Futbol Reus. No t'has desenganxat d'ella? L'etapa juvenil al Barça i tal, també? Sí, m'agrada. Sempre que puc l'he portat a l'11. Per cert, és lògic pensar que en la teva carrera esportiva l'entrenador que t'hagi pogut marcar més és aquell que et va donar l'oportunitat. Vas tenir una etapa de futbol formatiu una mica inestable, no? Vas començar al Cubelles, després vas tenir la teva possibilitat d'anar cap al Reus, el Reus va apostar per tu, vas destacar molt bé i el Barça et va tocar l'orella, vas estar un any al juvenil del Barça. Va haver un estiu que semblava que podies fer el salt a Anglaterra, oi? Sí, vaig anar cap allà a provar. Vas estar un parell de mesos i allò no va acabar de fructificar. No, tampoc, era molt jove també i amb 16 anys marxar de casa a Anglaterra és complicat. Digue-li Sergio Cerejera, no? Sí, és complicat. I finalment, Santi Castillejo va apostar per tu al Reus i no vas, amb 18 anyets, ni vas jugar al juvenil ni al filial, vas anar de pet al primer equip. Directe al primer equip. Sí, la veritat és que li tinc molt d'apreci a Santi i, ell va tindre un pas aquí difícil, però jo sempre segueixo parlant amb ell, segueixo tenint contacte i és un entrenador que a mi m'ha donat tota la confiança del món. Deixa'm jugar a un joc, Àlex. Digues Santi Castillejo, què tal? Molt bona tarda. Sí? Digue'l, tu intenta-ho. Santi, què tal? Bona tarda. Buenas tardes. Santi Castillejo, el teu, entre cometas, entrenador fetiche. Santi, lo estabas escuchando ahora, te tiene mucho aprecio. Hombre, yo a él también, naturalmente. Pero bueno, yo sí que es verdad que yo le di la oportunidad, pero él se ha hecho futbolista, ¿no? También Emili le dio esa continuidad el año siguiente y él es el que se ha hecho futbolista, no es más que estar en el momento adecuado para darle la oportunidad. Ahora lo hablamos con él, es complicado ser delantero del Nàstic. Home, Àlex, qui millor t'ho pot explicar? Ahí va a fer gols, Santi. Ahí va a fer gols, Bueno, es complicado ser delantero en cualquier equipo, En cualquier equipo, ¿no? No en el Nàstic, en cualquier equipo. ¿Qué le vols dir a Santi, Àlex? Nada, Santi ya sabes lo que pienso de ti, ¿no? No, ya llevamos una muy buena relación, siempre hemos tenido y bueno, no hay nada que decir. Desde que soy un nene, me ha enseñado, Es un jugador que con 16 años ya debutó conmigo en tercera división, antes de irse al Barça, con 16 años. Y bueno, y luego pues tuvo la suerte de jugar en segunda B y ganarse el puesto. Y todo lo que le ha venido se lo ha ganado él y yo creo que esta será su temporada porque el año pasado con las lesiones pues lo pasó mal. Es importante, ¿no, Santi, empezar bien una temporada y que las lesiones te respeten, sobre todo para una posición tan exigida como la de delantero, ¿no? Sí, porque el año pasado yo creo que empezó bien, se ganó el puesto y hubo un momento que yo creo que estaba bastante bien, pero claro, la lesión tan pronto pues ya le marcó toda la temporada y cuando un equipo va bien, como iba el Nàstic el año pasado, pues cuesta entrar. Bueno, a ver si este año pues es el suyo y consigue pues ser titular y meter esos goles que aparte, ya digo, siempre ha hecho, pero que aporta muchas más cosas que goles, ¿no? ¿Nos va a dar mucha guerra, Santi, Àlex, este año? Hombre, espero que sí. Yo creo que es un jugador muy completo. Digo, no solo aporta goles, aporta asistencias, aporta juego aéreo, aporta tranquilidad cuando el balón lo tiene el equipo contrario y se la tiene que quedar. Bueno, es un jugador, yo creo que es muy completo. O sea, això ho diu algú de mi i se'm cau la babeta. Des de petit, Des de petit. Pues Santi, que te tenemos que agradecer que hayas entrado en directo en el Siempre Nàstic con Àlex y vols dir alguna cosa para acomiadar-lo. Un abrazo. Un abrazo y nada, que vaya muy bien, que tenga mucha suerte. Gracias, igualmente. Doncs, Santi, gracias por todo, de verdad. De nada, una forta abraçada a Santi Castillejo, que és l'entrenador del Futbol Club Escoi, que passat cap de setmana va estrenar-se al Caseller de Victòries, a la tercera divisió, va ser capaç d'imposar-se la seva visita al camp del Manlleu per 0-2 i ja ha sumat el primer triomf
Àlex, jo crec que no ho podem superar això, no? Manera d'acabar millor, amb Santi Castillejo deixant-te pels núvols, ara ja treure pit per la porta de la ràdio i diumenge a marcar 2 bolets com a casa, i tant. Doncs Àlex López, de veritat que ha estat un autèntic plaer que hagis passat pels estudis de Tarragona Ràdio, pel Sempre Nàstic, molta sort, molts gols i sobretot que en el món del futbol sempre es diu que les lesions ens respectin. Perfecte, moltes gràcies.